perquè no se'n parlava, estem parlant de parlar i un cert mutisme. Però això no vol dir que les coses no hi siguin. Dius, deixem-ho córrer, no, això no s'ha de parlar. Ens ha de parlar del que convé, no? L'oblit torna. Les coses que no s'han solucionat tornen sempre, aquests problemes tornen. Tornen i es repeteixen. L'oblit, a vegades, pot ser temptador. No seria més fàcil oblidar els records desagradables o incòmodes? Potser sí. Però juntament amb la memòria, també perdríem bona part de la identitat. Això que és així per cada un de nosaltres també passa amb les identitats col·lectives. Badalona seria la mateixa Badalona sense el seu llegat romà o sense el pas de les fàbriques industrials i el ferrocarril? I què passa quan la memòria és precisament la repressió i l'oblit? La repressió va funcionar i aquest silenci hi és, però vas veient com va, o sigui, vas escalant, vas pujant esglaons, que la cosa arriba fins a molt lluny. Vull dir que l'oblit ha estat molt bé, però bé, es poden treure els records, no? La dictadura franquista va imposar un silenci que, en certa manera, encara perdura. Milers d'històries de badalonins han estat silenciades o oblidades. Històries com les de la Carme Claramunt, la primera dona afusellada pel franquisme. Claramunt dona nom a places i monuments a d'altres ciutats, però és a Badalona on va viure, on treballava, en aquesta botiga del carrer del Mar, i on va rebre les acusacions que la van fer portar una sentència injusta. És aquí, en el mateix escenari, per on passen milers de badalonins que desconeixen la història de la seva veïna. Com potser desconeixen també la història de la ràdio de la ciutat i, concretament, la història d'un dels seus locutors, Pere Mitjans. El meu avi, Pere Mitjans Sánchez, que jo a vegades li he dit Sancho perquè se me'n va, que el veig una mica un personatge quixotesc i necessitem del Sancho per arrelar-nos. Ell era un home de ràdio, de comunicació, de poble, quixotesc en alguns aspectes, idealista, molt bona persona, va estar ajudant a tothom. El Pere Mitjans Sánchez, de Can Camastortes, perquè era un home una mica garrell, era treballador de la llauna. Com a treballador de la llauna, una de les grans fàbriques badalonines, la mateixa llauna que l'edifici encara existeix. Era de metal·lúrgia i, per tant, de les llaunes de sardines, per dir una cosa, que és veritat, però també tota aquella publicitat que es feia de xapes. Una gran part dels badalonins treballaven en aquestes fàbriques. Pensa que algunes d'aquestes fàbriques donaven treball a quasi 1.000 persones, no? I això volia dir 1.000 famílies, no? I, per tant, era una ciutat obrera. Allò, literàriament, diu, el ritme de la ciutat el portaven els udols de les sirenes de les fàbriques, no? I això, doncs, bueno, marca una ciutat molt característica obrera, molt combativa, amb tots els conflictes socials, això sí, i amb constant creixement, un constant creixement. Mentre treballava a la fàbrica, ja en l'època de la República, Pere Mitjans va començar a escriure cròniques del Futbol Club Badalona, firmant sempre sota el nom Estant Jim.
Era també el locutor dels partits per l'emissora Ràdio Badalona EAJ39. La gent escoltava la ràdio i escoltava les seves cròniques. Evidentment, ell també escrivia les cròniques de futbol. Era la seva passió. Un dels locutors pioners del món, sobretot esportiu, de la història de la ràdio a Badalona. Un redactor de futbol que no s'embolicava en plan forofo, per dir-ho d'alguna manera, mai, tot i ser totalment del Club de Futbol Badalona. És a dir, no li van caure mai els anells quan va escriure de dir aquest no ha estat encertat i aquest equip ha jugat més bé. Era un apassionat i va saber tenir antenes i crec que va saber fer una comunicació com tocava, molt més senzilla, molt més propera. Pere Mitjans va ser el locutor d'una de les primeres retransmissions a llarga distància. Els badalonins van escoltar en directe com Mitjans narrava des de Pamplona la tornada dels vuitens de final de la Copa d'Espanya del 1935, un partit disputat entre l'Osasuna i el Badalona. L'emissora de ràdio local ha desplaçat a 2 funcionaris seus per tal de retransmetre el partit directament des del camp de l'Osasuna. El John, en aquesta segona part favorable a l'equip aragonès, que els 3 punts, lògicament, doncs ara mateix és qui Som té molts més... els badalonins, els docents, que acompanyem a l'equip. La primera part, el Badalona jugà superbament i fou ell el primer a marcar. Això produït Gràcies, Sergi Cortés, que ja marca jugada aixecant els 2 braços. Minut 2 de la segona part del partit. El Badalona ha jugat una primera part massa confiat, pensant en una victòria fàcil, i això ha donat lloc Falta, home. a... Doncs sí, hi ha hagut falta. L'àrbitre, però, anà castigant el Badalona de mica en mica. Aquest encontre s'ha escoltat ací per ràdio gràcies a l'esforç de l'emissora local i de la ferreteria La Badalonesa. La ràdio és el primer gran mitjà, i estem parlant de la segona meitat dels anys 30, no? Per tant, eren tecnologies en aquella època supertrencadores. Per primera vegada es podia arribar a milions de persones alhora. Perquè abans, culturalment, políticament, el màxim que tu podies prendre és on t'arribava la teva veu i la gent que t'escoltava. A partir de la ràdio, Urbit et Orbe, no? Parlàvem de les primeres retransmissions esportives, doncs aleshores això vol dir que ja l'esport comença a tenir la seva importància. Ja no és un esport elitista, allò de les Olimpiades, i que no, era amateur perquè els que hi anaven s'ho podien permetre, diguem-ne, no? Ja és l'esport de masses, deixa el futbol ja amb una certa força. En els anys 30 a Badalona naixerà el bàsquet, no? I per tant els mitjans més tradicionals. El primer del paper, el segon trencador és la ràdio i el tercer és el món ja de la imatge. Aquí EAJ39, l'emissora de la costa. La ràdio on locutava Pere Mitjans, Badalona EAJ39, era la ràdio creada i dirigida des de 1933 per Joan Vidal Prat, qui va unir en una nova emissora les seves 2 passions, l'electricitat i la música. I Joan Vidal? El pare de la ràdio Badalona. Com totes les persones que aquests anys van ser pioners, vol dir que de ben jove, tot el tema primer electrònic i després el tema ràdio, des de sempre va ser no diria un obsessionat, no? I de tota aquesta passió pel món aquest de la ràdio va ser el fundador de la ràdio Badalona, el primer. Se'l va definir així, el pare de la ràdio Badalona. La inauguració de la ràdio va ser el 22 d'octubre del 1933, el mateix dia que Margarida Xirgu i Enric Borràs van rebre la medalla de la ciutat. Tots 2 van tenir l'honor de participar d'una de les primeres emissions. Cantava sempre aquest cantar, la bola rodava sense mai parar. Jo que m'ho mirava sentia bé això, i així vaig aprendre la vella cançó. Esmola, fes-t'ha de saber, fes-t'ha de... La ràdio va ser clau, aquí i arreu, en el foment de la cultura de masses. Badalona, als anys 30, no era ni de bon tros una ciutat dormitori, sinó que comptava amb una gran oferta cultural
que també quedava plasmada en la programació setmanal de la ràdio. Ràdio Badalona, programa per la pròxima setmana. Diumenge, de 12 a 2, discos variats. A 8:45, retransmissió en directe de la funció del Teatre Zorrillas. I a continuació, hora de valsos vienesos. Dilluns. El fet de que hi hagués tantes indústries, la gent vivia a la ciutat on treballaven, majoritàriament. El moviment obrer, en la història tradicional, sempre va lluitar. Hi ha les típiques reivindicacions més directes, laborals, d'horaris, salaris. Hi ha tot un món, diguem-ne, cultural, no? Al voltant de l'obrer, els ateneus populars, aquells ateneus que suplien una part de la mancança d'escoles per poder accedir a la cultura, entitats, teatre popular, tot aquest món de l'esbarjo, però per les classes populars, cors, una part de les festes. Les jornades anaven de dilluns a la primera hora del matí fins dissabte fins a la tarda. I per tant, l'obrer, quan venia la festa major, l'obrer i tota la ciutat ho vivien amb una passió. Doncs aquella setmana era del ball a la feina, de la feina al ball, però bueno, era una setmana a l'any, no? Bajo la roja enseña de las milicias antifascistas, levantaron barricadas A Badalona es veia molt moviment pel carrer. De matinada se sentien ja canonades i foc de metralladores de la part de Barcelona. A mesura que avançava el dia, veient-se també, des dels punts elevats de la ciutat, les flames dels incendis. Han estat cremades les esglésies, convents i capelles, si bé el foc no enderrocà cap edifici. Nuestra ciudad fue nuevamente bombardeada por la criminal aviación fascista. Los defensores de la España negra, los partidarios de Franco, el monstruo del siglo XX, sembraron el dolor y la desesperación en honrados lugares de trabajadores. Distributing 3,000 tins of condensed milk to nursing mothers and children. D'un dia per l'altre, la Guerra Civil ho va capgirar tot. També la ràdio badalonina, que va ser ràpidament expropiada. Pere Mitjans va deixar de treballar a la fàbrica i va ser nomenat un dels principals responsables de la ràdio, on ara s'hi emetia habitualment propaganda de la CNT i mantenia un estret vincle amb la publicació anarquista Via Libre. De fet, l'emissora és rebatejada com Ràdio CNT FAI. Això que en diem l'època de les masses, que és la propaganda i controlar el discurs de cada d'aquestes masses. Per tant, això com ho faràs? Dominar els mitjans de comunicació, sigui la ràdio i sigui els diaris. Però per què? Perquè a partir d'aquí projectaven el seu missatge. Per exemple, a través de la premsa fa referència a discursos que feia la ràdio. És tota la manera de comunicar i de relacionar el teu discurs polític i ideològic amb la gent. I, per tant, el míting i després el que diràs a la ràdio, no, diguem, d'informació general, sinó
transmetre unes determinades idees, unes corrents de pensament, etc. I això es fa a través de la ràdio, a través del míting, a través del paper i a través dels documentals. Por esto, nosotros, que tantas horas de dolor hemos vivido y que en tantas ocasiones hemos demostrado el valor de nuestras ideas, hoy, más que nunca, decimos que somos anarquistas, porque sabemos que la anarquía ha de imperar en la tierra. La CNT era un sindicat. La funció del sindicat en aquest sentit de defensa del treballador, en el cas de Badalona, el majoritari era la CNT, és el que tenia més afiliats. Festival a profit de les milícies antifeixistes. Organitzat pel Sindicat Únic d'Espectacles Públics CNT, amb motiu de l'entrega oficial al nostre poble de les extorres Arnús i Soleil, ara destinades per acord del Comitè Antifeixista i de Salut Pública de Badalona, al parc, museu i biblioteca de la nostra ciutat. En tot l'entramat de propaganda, Pere Mitjans era una peça important com a locutor de la ràdio. Però Mitjans no era, en cap cas, una figura destacada del sindicat. Des del punt de vista polític, que segurament m'estàs preguntant per això, el meu avi no va ser mai... Era molt d'esquerres, d'ideologia, però ell no va ser mai un activista. I teníem família, lògicament, que era molt d'esquerres i si era molt militant. El meu avi, no. El meu avi era un senyor dels seus temps i pel seu tarannà tampoc era aquesta la seva manera de fer. La ràdio, la tecnologia i, no ens enganyem, un pare de família amb 4 criatures que les ha de tirar endavant. Que dins de l'organització, el Rizal Robert, que és un personatge que molt jove, va destacar amb les lluites obreres, molt vinculat als grups anarquistes. Aquest activisme el va convertir en un líder, sobretot a dins del sector més jove, una persona clau dins d'aquest món tan polièdric de la CNT-FAI. Home, és el secretari de la federació local durant uns mesos, ell parla de la relació amb el PUC, de la relació amb l'Església, efectes laborals, efectes militars... És a dir, si hi ha un personatge que més rastre deixat en la premsa anarquista de l'època, podríem dir que és ell. Primer perquè va ser el director dels 50 de Badalona, que van anar a parar als camps nazis, doncs el Rizal Robert és un dels qui va morir-hi, no? Rizal Robert va protagonitzar un munt de conferències i mítings de temàtica llibertària que a la vegada eren emesos per la ràdio. Un dels exemples més reconeguts és el seu homenatge al camarada Durruti. Ha muerto Durruti. Ayer noche, cuando nos dijeron oficialmente que nuestro entrañable camarada había muerto, el corazón se nos rompió a pedazos, el alma nos quedó lacerada y un nudo en la garganta nos hizo la voz ronca. ¿Y por qué no decirlo? Yo mismo sentí tanta pena y rabia al mismo tiempo que mis ojos lloraron. Pues recordé a aquel hombre, aquel amigo de todos, tan brusco al parecer y tan blando en su intimidad, que ya nunca más podremos hablarle ni abrazarle. Pero no nos dejemos llevar por el sentimentalismo. La propaganda de la ràdio EAJ39, doncs, estava realment en mans de Rizal Robert i de Vicente Turón, portaveu i home fort de la CNT badalonina. La ràdio, però, finalment va ser desmantellada i els aparells van ser reaprofitats per muntar una nova ràdio de la CNT a Barcelona després dels enfrontaments entre les esquerres i dels fets de maig del 1937. Què passa? El món revolucionari no era plural. I a més, plural i dissortadament enfrontat, però enfrontat entre si. Després hi ha una baralla per veure qui controla. A veure, ara estem parlant d'una època, va ser de guerra civil dura, però avui en dia tots sabem, tu, jo i els que ens escolten, que en funció dels canvis polítics que hi puguen haver, tindran unes repercussions a infinitat de mitjans
de comunicació. Tant per una banda com per una altra, els republicans i els franquistes van intentar, com tothom fa avui en dia, quan hi ha un mitjà de comunicació noi, fer servir les seves influències. Parte oficial de guerra del cuartel general del Generalísimo, correspondiente al día de hoy, 1 de abril de 1939. Tercer año triunfal. En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. Amb l'entrada dels franquistes, també va arribar la repressió. Més de 800 badalonins van ser perseguits per la causa general militar i l'alcalde de la ciutat, Frederic Xifré, afusellat. El pes de la repressió també va caure sobre Pere Mitjans. Juzgado Militar Eventual, Badalona. Número de juzgado 397. Sumarísimo de urgencia número 8409. Instruido contra Pedro Mitjans Sánchez. Consejo día 19, el primero. Delito rebelión. El meu avi no es va exiliar, el van avisar, escolta Peret, que ja van per tu. I ell va dir, jo no haig de marxar, això sí ho sabem tothom i sempre ho hem dit, però jo no he fet res mal fet. I ell no es va moure. No sé si van passar menys de 8 dies, o ja no sé dir-te el què, però sé que al cap de poc el van anar a buscar a casa. Presentado en calidad de detenido el que dice ser y llamarse Pedro Mitjans Sánchez, de 41 años, casado, operario de la casa G. de Andrés. Hi ha gent que ven poder marxar, perquè no tothom va poder marxar, no va fer-ho. Per què? Això sí que tindria que explicar-nos-ho ells, no? Diu, escolti, si vostè tenia un càrrec o vostè tenia una responsabilitat, en aquest cas, de mitjans de comunicació, no va pensar que això li podia tenir repercussions? Doncs hem de pensar que no, perquè si es va quedar, devia pensar que bé, que tot s'entendria i tot s'explicaria i que fins i tot podria refer la seva vida professional, no? Que actuaba como reporter, recogiendo las noticias de la población, que arregladas a su manera, retransmite por radio. Que el declarante actuaba a las órdenes directas de Luis Durón, secretario de la sección de propaganda de la CNT. No sé si el senyor Mitjans, sapiguent que li caurien 30 anys, si ho hagués pensat que li podia passar, hagués marxat, però segur que jo penso que no. No va entendre les dimensions del que li podia passar en funció que ell no ho considerava tan greu, els altres sí ho consideraven greu, no? Sí, es va dir que el meu avi havia anat a la presó perquè era director de Ràdio Badalona. Al incautarse la CNT FAI de la emisora local de Badalona, fue nombrado director de ella.
escribió un artículo en el periódico anarquista Vía Libre, ofensivo contra el director de la Caja de Pensiones. Que l'acusen de ser important en quant a difusor a través de la ràdio d'idees al voltant del món de la revolució, etc. Bueno, aquesta és l'acusació, no? És la barreja, no? És a dir, aquest senyor va ser cabdal en l'apropiació i a partir d'aquí es va posar una mica al servei dels primer dels comitès, després de l'Ajuntament, rojo, que deien, no? També per la trajectòria d'abans. La gent que seguia, per exemple, l'esport, sabia que era el Pere Mitjans a l'època, segur, perquè era el locutor, no? I ell, al ser el que es queda a la ràdio en el moment que la propietària ha perdut, doncs passa a ser això, diguem-ne, col·laborador voluntari o necessari o imprescindible, servidor de la causa roja, amb això ja en tens prou perquè et puguin caure 30. Els meus pares em van explicar que per ser director de l'emissora i per 3 càrrecs més que no tenien res a veure, entre ells n'hi havia un que era el de maçó, que el pobre del meu avi no sabia ni què volia dir. I va ser delatat. Pere Mitjans, tot i comptar amb el suport i el testimoni favorable d'uns quants amics i veïns, va ser jutjat arran d'una denúncia particular, la del seu antic cap i company de ràdio, Joan Vidal Prat. El señor Juan Vidal Prat se afirma y ratifica en la denuncia presentada ante la Jefatura de Policía de esta localidad, que recuerda que continuamente hacía continua propaganda marxista, induciendo a depuración de las personas de orden de esta localidad, que asimismo le exigió que instalara el locutorio en el local donde estaba instalada la Federación Local de la CNT FAI. I aleshores, això era veritat. Si ho mires tot, no va ser el Pere Mitjans el que va contar. Però li van vendre la ràdio al senyor Vidal. O sigui, el senyor Vidal, amb tota la seva imatge que era positiva, doncs en aquell moment va dir, la ràdio, aquest, no va fotre, no? El senyor Vidal era conscient del que passaria? No. Perquè, clar, d'això a 30 anys, no? Hi ha una diferència, però. I, per tant, a partir d'una denúncia, com que hi ha una denúncia, doncs hi ha una detenció. I com que hi ha una detenció, es posa en marxa el mecanisme judicial. En tot, sorprèn que apareix la denúncia d'en Vidal, el propietari de la ràdio. Éreu conscients de família? Es va parlar després? Es va fer les paus amb la família? No, jo no tinc ni idea si apareix la... O sigui, jo no tinc ni idea de si apareix la denúncia d'en Vidal o pobre senyor, vull dir, no voldria pas esmentar en absolut. El que sí és clar és que el meu avi, com molta gent, és una persona que és denunciada. Però nosaltres, la família, podem sospitar d'on poden venir possibles denúncies, però sé que es van parlar, el meu avi va perdonar totalment, i amb les persones aquestes ha continuat, o amb els que estaven a la ràdio, ell va continuar la seva amistat, que s'ha mantingut entre els fills i entre els nets, per dir-ho d'alguna manera. Però sí, va ser denunciat, és evident. Per tant, jo no sóc ningú per no perdonar gairebé a ningú, i no sóc d'una manera de ser, ni tampoc era el meu avi. Vull dir, ell ajudava a tothom. Gràcies per haver-m'ho dit, perquè això no ho sabia.
En Badalona, a 10 de junio de 1939. Pedro Michán Sánchez, de 41 años, vecino de Badalona, a quien se imputa peligroso, enemigo del régimen nacional. Delegado del Comité Revolucionario para la difusión por medio de la emisora de Badalona de Noticias Disolvente. Fue nombrado secretario del Partido Socialista durante el dominio marxista y pertenecía al Socorro Rojo. Pertenecía, el encartado, a las organizaciones masónicas. Vaig formar part de la UGT i durant uns mesos al PSU. Vaig ser locutor de Ràdio Badalona com a reporter, recollia les notícies de Badalona i les retransmetia per ràdio, seguint les ordres directes del secretari de propaganda de la CNT. I sí, arreglava les notícies, però les arreglava en el sentit de fer-les comprensives pels oients. No hi va haver-hi cap judici. A ell li van caure els càrrecs sense cap judici. S'investiga, això és un dir, no? De manera ràpida es volen testimonis que confirmin. Normalment els testimonis són els mateixos que t'han denunciat. Els judicis que hi havia eren judicis ficticis. Moltes vegades no tenien ni abogat i duraven 2 minuts. O sigui, tant com entraves a la sala ja sorties a la teva condemna. I Rojo, patrulles de control, i amb això ja el jutge ja en fa una síntesi i va, listo. Vista la sentencia dictada en esta causa, con sujeción al decreto número 55 de 1 de noviembre de 1936, en cuya parte dispositiva se impone la reclusión perpetua a Pedro Michán Sánchez. El model té un aforament de 850 persones, hi ha 600 cel·les pensades per una persona quan es va construir i a acabar de la guerra l'any 39 eren 13.000 persones, 16 per cel·la. Dormien completament de peu, perquè si no, no es podia tancar la porta. Higiene no hi havia, no existia. Per tant, unes condicions dures, extremes. Perquè sempre que hi ha, com més gent hi ha en un espai, doncs pitjors són les condicions. I les condicions eren pèssimes, o sigui, pensa que molts d'ells venien de 3 anys de guerra, venien malalts, hi havia polls, hi havia pusses, hi havia sarna, tifus, totes les malalties que et puguis imaginar, pràcticament. Hi havia racionament i on arribava l'últim racionament era la presó. O sigui que si et portaven menjar, menjaves, si no, no menjaves. Aleshores, la meva tieta, que era la tercera, anava cada setmana, jo sempre ho he idealitzat com si fos la Caputxeta Vermella, que anava amb el seu cistellet, fent tot el recorregut i el camí, i portava un cistellet que jo espero que fos amb menjar, el que es podia recollir el meu avi. Si hi havia algun familiar que els hi portava menjar a la paqueteria, llavors sí que podien menjar i més o menys era gent que repartia el menjar entre ells. Però és que pensa que la gent de fora tampoc tenia res. O sigui, estem veient que a dins no hi havia, però és que a fora tampoc. La seva dona i tota la família estava treballant com podia per guanyar diners i perquè els ajudessin per poder donar de menjar als fills. Estàs al mig de la misèria i amb 4 criatures que has de tirar endavant. És que... Tant que va patir el pres aquí dins, a fora també van patir, perquè sempre hi havia alguna dona que era l'encarregada de cada dia portar-los a menjar i traient els fills endavant, clar. I pensa que elles eren dones de rojos, filles de rojos, amb el patiment que portava això de que no les volia contractar ningú. Tens una persona que està a la presó que crec que no se'ls podia anar a veure com a màxim un cop al mes i va anar tirant, va sobreviure, esquelètic, però sobreviure. Poder sobreviure, poder arribar al dia següent. A vosaltres, dedicada als meus fills, Nadal del 1941. Avui us escriuré jo aquestes 4 ratlletes. Si ve a casa i tinc poetes que ho faria molt millor. Per dir solament això a tothom, petits i grans,
que sou fills meus constants i em recordeu cada setmana. Que tingueu salut i gana en els vinents dies sants. Comprendreu, sense pensar gaire, que no puc passar jo menys que el forner i els serenys, el carboner i l'escombriaire. Fins als àngels van per l'aire felicitant a ple. Doncs que vulgui el Jesuset donar-vos unes bones festes i allunyar coses funestes. Us desitja el vostre pare, Paret. Delfina, Canalda i Pasqual, la dona de Pere Mitjans i l'àvia de la Roser, va recollir firmes suplicant clemència y demanant treure el seu marit de la presó. No es cierto que mi esposo era el director de Radio Badalona. Fue reportero oficial, pero no debe olvidarse que ello le fue rogado por la FAI, y en aquellos tiempos la desobediencia era frecuentemente castigada con la muerte. No fue propagandista por voluntad propia, sino empujado por las circunstancias por no haber podido escapar a la presión que se le hizo. D'entre els firmants que li donen suport, destaca Miguel Sotero Llull, un dels primers alcaldes de Badalona durant l'administració franquista. També el rector de Sant Josep, Pedro Ricé, certifica que no té res en contra de mitjans i que sempre va emetre per la ràdio les notícies de la parròquia. Els familiars buscaven testimonis que poguessin avalar. Ells es van moure amb la gent que podia donar un cop de mà. Busques les influències que puguin ajudar, perquè el meu avi s'havia tractat al capdavall i havia parlat amb tothom. Per tant, era una persona coneguda. L'important és que hi va haver gent que es va comprometre defensant la seva persona. Potser va fer que se li anés rebaixant, no sé d'una manera mecànica o com, però no el van afusellar, perquè ell realment anava per afusellar-lo. A mi em van demanar 30 anys. Menys mal. Què era? Perquè elles pensaven que li venien pena de mort. A partir d'aquí, és el cas dels mitjans. Seràs més malament, però va viure encara molts i molts anys, no? Va haver-hi un dia que va ser diferent i la meva cosina explica que quan van arribar allà, el salador, que es van anar relacionant, evidentment els hi va dir, i li va dir amb ella no, perquè ella portava la bosseta amb el menjar o el que fos. I li va dir no, avui no, perquè el teu avi, i li va dir amb ella també, sortirà avui de la presó. En el día 16 de octubre de 1943, y en virtud de orden ministerial, ha sido puesto en libertad condicional el penado Pedro Mitjans Sánchez. Perquè van haver-hi influències perquè algun dia pogués sortir. Això ho tinc força clar. Si teníem en compte la condemna, a no ser que hagués pogut anar més greu, tindríem que dir que no. La pròpia lleis i l'Estat va fer tota una sèrie de lleis, sobretot al gener del 40, en que les penes es revisaven. El que es volia era una miqueta buidar aquestes presons ràpidament perquè ja no se sostenien, perquè senzillament no podien mantenir i els hi creaven un problema molt més gran. Jo crec que tenien pressa per buidar-les. Entra en el grup A, tal, tenia 12 anys, passa a 3. Entra en el grup A, no, tenia 6, se li mantenen els 6. Això es conserva. El cas de Pere Mitjans es conserva. Mentre Joan Vidal va recuperar la ràdio badalonina, que es convertiria en l'exitosa Ràdio Miramar, Pere Mitjans patia les conseqüències d'una sentència injusta. Fins i tot ja fora la presó, qui abans havia alçat la veu a través dels micròfons de la ràdio badalonina, ara es veia obligat a acatar el silenci de la repressió franquista. Ni tan sols va gosar d'explicar gaires detalls del seu judici als seus familiars. I el seu procés, el sumaríssim 8409, va romandre ocult més de 80 anys. Igual que la de Pere Mitjans, centenars d'històries de badalonins van ser esborrades de la memòria de la ciutat. Quan ja el meu avi havia sortit, va ser una extraordinària dificultat
treball perquè estem parlant d'una època que es demanava el certificat de penals i el meu avi constava com un roig. Aleshores jo crec que el meu avi ja estava malaltó, igual que va ser tot un tabú aquella època on no se'n va parlar, parlo pel que fa al tema oral, doncs tampoc es parlaven de les malalties ni dels càncers. El mutisme imposat durant el franquisme, malauradament, ha perdurat més enllà de la transició. Però la flama de les veus silenciades no s'ha apagat del tot i les seves memòries es mantenen vives, generació rere generació, teixint una part important del nostre record col·lectiu. Per trencar el silenci, només cal parar l'orella, escoltar les veus oblidades i explicar les seves històries. I arribes a un punt que t'adones que és un fenomen social, que és un tema de memòria social. Estem parlant d'unes èpoques que tot és tabú, que no es diu res, però això no vol dir que les coses no hi siguin. Doncs tu saps que hi ha molta gent que en tot allò que són temes polítics, deixem-ho córrer, no, això no s'ha de parlar, no s'ha de parlar del que convé, no? Amb això sí que sóc absolutament contrari, s'ha de parlar de tot amb sentit seriós i sentit comú i, sobretot, informat. Un estat que oblida la seva història tendeix a repetir-la. I perquè és una ferida no tancada mai. No obris la ferida. No, és que la ferida no està tancada. Que oblida la seva història tendeix a repetir-la. Tinga sempre a la memòria. Mort, judici, infern i glòria.